Doncs estic molt contenta, la veritat, perquè jo ja venia d'una altra llicenciatura i volia alguna carrera amb una mica de sortida professional i amb això ho he aconseguit, perquè ara mateix tinc treball d'aquesta carrera que he acabat. I estic oberta a molts projectes i sobretot relacionats amb aquesta carrera, perquè ja com et dic abans, vinc d'una altra i m'ha facilitat moltíssim treballar amb uns estudis i del meu, no? Per això.